Vinga, 1, 2, 3. Sí, soc valent i fort i sóc el rei de la selva. Marxa, Pratina, i no tornis, que ningú t'estimarà. I allà es va quedar, amb els seus amics de la selva. I la Pratina va començar el seu viatge. Però, esclar, no trobava res per menjar, ni aigua per beure. I tinc set. Ai, i tinc molta gana. Ai, i que és la meva cua, Pratina, que m'estàs menjant. Et menges a tu mateixa, pobeta. És la meva cua, i quin mal. És que tinc gana i tinc set i no trobo a ningú que m'ajudi. Potser el rei tenia raó i no trobaré amics ni a ningú que m'ajudi en el món. Vosaltres creieu que es poden trobar amics en llocs nous? Sí! Pues sí! Si vosaltres ho creieu, no continuo caminant. La panxeta de la Pratina feia... Ui, quin mal a la panxa! Ai, tinc molta gana. Quan de cop va aparèixer una gateta bonica i mimosa. Que no el vull menjar. Ai, així, bonica i mimosa. Era la Pardina. A veure, sisplau, vosaltres podríeu fer de gateta, sisplau, molt suau, molt suau. A veure, 1, 2, i... Moltes gràcies. Hola, Pratina. Hola, gateta. Escolta, jo soc la Pardina. Ets molt guapa, Pardina. Mira, he sentit que tens molta gana. Sí que tinc molta gana. Jo voldria menjar alguna cosa. No et preocupis, perquè ara mateix podem anar a casa del meu amic, el gat Salem, i allà podràs menjar. Però i si s'enfada? No s'enfadarà. Però i si s'enfada? No s'enfadarà. Però i si s'enfada? Que no s'enfadarà. Vols venir? Vol. I van anar a casa del Salem. I allà van trobar el menjar del Salem. Era avui, feia una oloreta. Menja-t'ho tot. I després també te'n podries menjar. La llet és molt bona. És blanca i freda, com la neu. Oh, com la neu. Ai, que bona. Ai, que freda. Com la neu. Ai, que bé. Ei, marxem, que ve el Salem. I van sortir corrents d'aquella casa, perquè estava a punt d'agafar-les allà al Salem. I no sabem què podia haver passat. Totes dues han sortit d'allà. La Pardina reia. M'ho he passat molt bé. Moltes gràcies. Jo també, però encara tinc gana. Podries anar a treballar al zoològic. Tinc uns amics allà que et donaran una feina de cocodrila. Moltes gràcies. I efectivament, van a treballar al zoològic perquè resulta que la cocodrila del zoològic havia tingut 8 cocodrils. S'havia de cuidar. I llavors la van contractar amb ella. I va estar treballant molt de temps al zoològic. Era una cocodrila important que tothom l'anava a visitar. Només obria la boca i tothom feia «Ala!». Anem a veure com passava això. Era una boca, Vinga. I dic estic emocionada. Mira què fan. I que bé. Va arribar un moment que ella volia marxar i trobar la neu. I li va indicar el camí un autèntic pingüí. Per què rius? Perquè tot el dia estic de festa i tot el dia estic ballant. A mi m'agrada molt la festa. Escolta, m'han dit... Tu saps on és? Sí, és cap allà. Aquí? No, que m'he equivocat. Cap allà. Aquí? No, ai que m'he fet un lío i ja no la trobo. Fa tant de temps que no estic a la neu. Ai, cap aquí.
has de caminar fins allà al fons i la trobaràs. Però escolta, voldries venir a la festa que farem avui? I tant, m'encanta la festa. Doncs estàs convidada. Gràcies. Fins després. Ella va marxar, va caminar moltíssim i va arribar a un lloc que ja estava molt a prop de la neu. I es va trobar una senyoreta molt fina i educada que era l'esquirol. I només trobar-la va fer Mira què passa? Estic molt constipada. Estic un viatge. Un dia me'n vaig caure en aquest riuetge. I mira, m'he constipat moltíssim i estic feta una sopa. Ja està. Blanca, suau, sí, freda, blanca. I suau. Mira, està allà dalt. Doncs vaig ara mateix a trobar la neu. Soc molt feliç, molt feliç. Gràcies. Adéu, adéu i cuida't molt de la neu. Adéu. Va arribar la neu i era tal com li havien dit, blanca, suau i molt freda. La neu, bonica, neu suau i blanca. Ai, com m'agrada la neu. Ja no necessito el meu vano, ja no tinc calor, sempre estaré a l'hivern. Ai, m'encanta viure aquí. És tan blanc, tan gran, tan alt. Ai, soc tan feliç, sí, soc tan feliç que vull compartir la meva felicitat amb tothom. Ja està! Podria muntar una fàbrica de gelats i enviar-los a viatjar per tot el món. Això és el que faré. I va muntar una fàbrica de gelats. I eren boníssims i els seus amics li portaven maduixes i fruites del bosc i li portaven nous i fruits secs i llet de vaca autèntica boníssima. I ella va fer gelats que s'enviaven fins a l'altra banda del món. I un bon dia va decidir enviar una carta i un regalet als seus amics, a l'Anton i al Mico Cotilla. I els hi deia així: hola, majestat, he trobat la neu. És blanca, suau i molt freda. Soc molt feliç. Els meus amics m'ajuden i m'estimen molt. I aquí t'envio un gelat perquè el puguis tastar. Espero que un dia em vingueu a visitar. I llavors, aquella carta tan dolça i tan bonica, el Mico la va portar fins al rei i també va portar el gelat. Que és bo, És molt bo aquest gelat. Jo no havia tastat mai un gelat, però trobo que està molt bo. Vosaltres heu tastat gelat? Sí. Doncs trobo que estan bons, que sí? Sí. Sí. I li va portar directament al lleó. I li va dir: majestat, ens ha escrit una carta a la Pratina i diu que ha trobat la neu i és blanca i suau i molt freda. I mira, envia un gelat. Testa. Quin fàstic. Jo no vull tastar això. No m'agrada això. I no existeix la neu. Vinga, va. Molt bé. Però llavors el Mico Cotilla va pensar: potser ella tenia raó. Existeix la neu, és suau, és blanca i molt freda. Els gelats són boníssims. I la Pratina ha treballat molt per trobar la neu, molt, i ha patit molt, però ella volia trobar-la i ho ha aconseguit. Perquè, senyores i senyors, si tu vols, pots, i ja està.
a